No es va deixar cap tema, va ser sincer en tot i va valorar punt per punt l'actualitat de la penya. Sens dubte que és un dels pilars del nostre equip a hores d'ara. I està pal·liant també, per què no dir-ho, una mica el no estar a un gran nivell com no està el nostre primer base en aquests moments. Coses que no té, les que no tenia ja les sabíem, és a dir, no esperarem un home oliver, no?, de control de temps, control de joc, de saber en cada moment posar els jugadors, direcció. Ell no ha sigut mai un director de joc. No crec que ara sigui bona idea ni té massa sentit ara especular amb si tendrien a renovar-lo o no, perquè el tema dels americans jo crec que és molt més a final de temporada. És a dir, si fa un temporadón no podrem fitxar-lo i segurament anirà a la NBA. Si no acaba de fer temporadón també intentarà provar la NBA i si fa un temporadón potser el fitxa un equip més gran. A hores d'ara no està recuperat, jo crec, ni el 50%. Està clar que el nivell del Jordi o el seu rol dintre de l'equip ha canviat respecte a l'inici de temporada. És a dir, jo intento posar jugadors que crec que estan en millor forma o poden competir a un major nivell, ja sigui físic, mental, tècnic, tàctic. L'objectiu amb els nanos, amb els joves nostres, és que juguin el màxim de temps possible. Tenim jugadors que estan jugant al primer equip que van a classe, quan no hi ha entreno, i si hi ha entreno dimecres no venen i tal perquè estan fent els seus estudis. No estic content en la primera volta, no estic content. Jo pensava que estaríem millor del que estem, però també és cert que hem tingut molts entrebancs i poca continuïtat, no?, per poder evolucionar amb un equip d'entrenador nou, molts jugadors nous i altres que van entrant i sortint, i això normalment no dona bon resultat immediat. Però en aquest cas estic molt content i em sento molt orgullós d'estar aquí a la penya. L'equip ha tornat aquest matí als entrenaments, pensant ja en el partit de diumenge al Palau Olímpic contra Manresa.